Doncs bon dia, últim dia a Nouakchott. Ara ens estem dirigint cap al mercat de camells. Estic anant cap aquí a una intersecció. Allà intentaré agafar algun cotxe que vagi en la direcció del mercat i que em deixi a davant. Vale, pues després de dos taxis ja hem arribat al mercat dels camells, sí que anem a donar una volta i si els trobem, ja en veig uns quants per aquí, anem a veure què tal. Estan en una espècie de gàbies, bueno, d'encerclats, així amb unes fustes, a veure que no estic gravant bé, ara us ho ensenyo. Doncs bueno, veieu aquí estan totes les fustes aquestes així i per aquí dintre hi ha els animals, anem més. Doncs aquí ja tenim el primer encerclat ple de camells i bueno, és que està tot arreu aquí al costat, també. Mira, aquí els tenim. Aquí tenim un camell bebè. Vale, mireu quina quantitat de camells. Sembla ser que això d'aquí darrere és la plaça principal on els exhibeixen tots i els venen i després els guarden en els tancats. Aquests d'aquí, per exemple. Doncs res, ens he demanat que em deixin pujar aquí la pila de palla que tenen feta per donar-los a menjar i us puc ensenyar aquestes vistes. La veritat que és xulíssim la vista des d'aquí, a veure si us ho puc ensenyar aquí. Mireu quants camells, és que deu haver-hi més de 1000. Increïble, perquè aquí estan els que estan exhibint, però després per allà les gàbies n'està ple també. Doncs aquí dalt els he demanat de pujar-me. Això deu ser tot el menjar que tenen pels camells. Aquí algú ja s'ha comprat un camell, estan lligant i se l'emporta, amb la Hilux. Bueno, doncs ens despedim del mercat de camells. Ja he estat prou estona per aquí fent fotos, la veritat que molt xulo. I ara anem a intentar fer una mica d'autostop a veure si arribem un altre cop a la ciutat i a veure què fem aquesta tarda. I aquí tenim un de cabres. No es veu gaire que tenim el vidre rebentat. Vale, pues el taxi aquest ens ha deixat un altre cop al lloc aquest peatonal, o sigui, el tros tallat de la carretera, o sigui, el creuem caminant i n'agafem un altre a l'altre costat. No sé com no es tornen locos amb aquest soroll tota l'estona cridant, anunciant la botiga. Doncs acabo de recarregar internet aquí i el tio m'ha fet una mica la triquinyuela. Uau, quasi se la foten aquí davant. A veure si us ho gravo. Doncs acabo de recarregar el mòbil aquí, el tio m'ha fet de triquinyuela, m'ha donat 100 menys del canvi i li estava dient jo, m'estava com comptant-ho i em deia que no, llavors li he fet un per un, li he dit en francès i al final m'ho ha donat bé. Però pillo el cabron. Ja tornem a tenir internet, és que em vaig calcular malament, bueno, no vaig calcular malament, però m'he quedat un dia més a Mauritània i llavors se m'han acabat els dies. Vaig agafar per una setmana. Us he parat a menjar, m'he demanat kebab de pollastre i patates. Aquí. Sé que és d'hora però hi havia gana. Ho tenim aquí el Tito Cristiano Ronaldo. Hem sortit de dinar aquí, a aquest lloc, i ara tornem cap a Nouakchott a veure si trobem un taxi per anar cap allà. Doncs ja he agafat el taxi, ara ens ha parat, no sé si es veurà. La poli l'està multant, no sé per què. Aquí s'ha baixat tothom. Estan esperant fora que l'acabi de multar i suposo que seguirem. Bueno, doncs ja he arribat a casa, Antonio. Anem a veure què fem aquesta tarda.
us vaig explicant.